Hola, buenas. Com que ja tinc les estanteries comprades, com heu vist amb el vídeo del mes anterior, ja puc començar a comprar més o menys el que jo volia, ¿vale? O sigui que aquest mes he fet una miqueta més de compres. El primer que he fet ha sigut comprar bosses per guardar els còmics que ja tinc, en 3 tamanys diferents, d'acord? I amb això se suposa que tindré per guardar tot el que tinc, se suposa. Si no, doncs res, ja ho farem i ja està. Vale. I això és el que he comprat jo aquest mes. El bo de tenir els còmics ara més ben exposats és que ara el que em proposaré és comprar les col·leccions que em falten, ¿vale? Per exemple, de Hellsing, vaig veure que em faltava el número 2 i ja l'he comprat per tenir la col·lecció completa. No sé si sempre ho he dit, però JoJo's Bizarre Adventures és una col·lecció que m'he volgut comprar, però pues, per lo que sigui al final no he pogut. I al final, com ara ha sortit la 8ª part, que és aquesta, és la de JoJolion, que posa aquí, JoJolion part 8, part 8, que seran 27 volums, doncs ja me l'he començat a començar a comprar, i a mesura de que em vagi posant al dia, doncs aniré comprant les col·leccions anteriors. Per exemple, aquest és el Last Hero Inuyashiki, el número 10, perquè també he vist que em faltava l'últim número. Per tant, si puc acabar, ara sí puc comprar les col·leccions que pugui completar. I el bo és que m'he pogut posar també al dia amb Tokyo Revengers i m'he completat el número 10, el número 11, el número 12 i el número 13 en català. Amb la qual cosa, amb aquesta sèrie, si no m'equivoco, ja m'he posat al dia. I ara us ensenyaré les portades, que a mi m'encanten. Aquesta és la portada del número 13. Aquesta és la portada del número 12. Aquesta és la portada del número 11. I aquesta és la portada del número 10. Per tant, amb el 10, l'11, el 12 i el 13. Per tant, si no m'equivoco, ja estic al dia del Tokyo Revengers, m'he posat al dia amb 2 col·leccions que ja les tinc completes, que són aquestes dues, i he començat una tercera, que és la de JoJolion. El mes que ve se suposa que no hauré de comprar cap de Tokyo Revengers, però si fes falta compraria de Tokyo Revengers i em posaria al dia amb 3x3 ojos. I amb la qual ja només em queden 4 números per tenir la de 3x3 ojos completa. Un cop tingui la de 3x3 ojos completa, començaré a comprar tot l'anterior. I amb aquesta em posaré al dia. O sigui que, de moment, aquestes són les compres d'aquest mes. Són poquetes compres, però és el que hi ha. Vinga, fins ara. Si us ha agradat, un like.